Bona tarda de nou, en directe a la veu de Sant Joan de les Abadesses en aquest espai de consciència del Clownia, aquest espai de reflexió que paral·lelament al Festival Clownia s'està duent a terme a Sant Joan de les Abadesses i com ja sabeu la veu de Sant Joan hi col·labora amb diferents taules rodones per aportar doncs, també diferents reflexions sobre qüestions que tenim pendents. Aquesta segona taula rodona que farem en el dia d'avui vol posar l'atenció en la visió local, és a dir, des del món local què es pot arribar a fer per transformar la nostra societat. Per tant, parlarem de la transformació social, de la transformació econòmica i com des dels municipis, des de l'àmbit local, hi podem aportar el nostre granet de sorra. Des dels anys 90 hem viscut en aquest paradigma que s'ha anomenat la globalització i hem vist com les nostres comarques, per exemple el Ripollès, les empreses tèxtils especialment anaven tancant una darrere l'altra per anar cap a altres països, cap a aquests països anomenats països emergents. Hem viscut també altres processos, com per exemple el procés d'homogeneïtzació dels nostres gustos culturals. Tothom té un mòbil i mirem les mateixes sèries a la televisió. És un procés que ha generat molts recels perquè els resultats no són una millora en la nostra qualitat de vida, sinó en molts casos una manera de fer-la més esclava. En contrari a aquesta explosió comercial global, també hi ha hagut certes resistències defensores de models més sostenibles que es basen en la idea que el creixement exponencial de l'economia no és possible i que cal una tendència al decreixement i a produir i a consumir localment. Aquesta taula rodona que ens parlarà concretament amb coneixement de causa perquè coneixen molt bé el territori i també poden posar damunt la taula certs aspectes per poder reformular la producció que tenim més a la vora. Tenim amb nosaltres a Ramon Vergés, que és membre del grup local de Som Energia. Ramon, bona tarda. Bona tarda. També tenim amb nosaltres a la Marta Roder, de la Fundació MAP. Bona tarda. Bona tarda. Tenim amb nosaltres a l'Amèlia Vergés, de la comunitat d'aprenentatge Riu Sora. Bona tarda. Bona tarda. I també tenim amb en Pere, que és de la plataforma veïnal Aturem al polígon de les Llosses. Bona tarda. Bona tarda. En aquest cas, us donem la benvinguda a tots per venir en aquesta taula rodona. Com hem dit, ens trobem en aquest espai de reflexió, de consciència, de l'espai consciència del Festival Clownia, i com hem comentat en aquesta entrada d'aquesta taula rodona, parlarem d'aquests processos que hem viscut i com localment estem portant tot això. Comencem per en Ramon, per exemple, ell que ve de Som Energia. No sé què aporteu a la paradeta que teniu aquí, què oferiu a la gent que us ve a visitar aquí a l'Espai Clownia? Bàsicament nosaltres a la paradeta el que hem muntat és un sistema de generació elèctrica amb un parell de plaques, un inversor i una bateria per anar acumulant tota l'energia solar que ens està oferint el temps. Ara s'ha tapat una mica, però bueno, si tinguéssim més sol doncs veuríem com s'està carregant la bateria, que hem posat a disposició un inversor i una regleta d'endolls perquè la gent pugui carregar els seus telèfons i perquè vegin que és possible muntar doncs, un sistema completament autònom per diguéssim donar servei d'energia elèctrica. Això seria el primer que es veu a la nostra paradeta. Llavors, a partir d'aquí, nosaltres, doncs, qualsevol dubte que tingui les persones, la gent inquieta per saber què és Som Energia, doncs, intentem explicar-los el que és la nostra cooperativa. Marta, a la Fundació MAP, què és el que aporta, què és el que podem trobar a la paradeta? Doncs d'entrada és una paradeta que es veu una mica perquè hem volgut fer una decoració especial. Nosaltres, per si, suposo que la gent d'aquí Sant Joan ja ens coneix i la gent del Ripollès també, però per si hi ha gent de fora que ens està escoltant, nosaltres som una entitat sense ànim de lucre que donem suport a les persones amb discapacitat, amb malaltia mental i en risc de vulnerabilitat, que diem ara que aquí doncs, és un calaix de sastre on hi pot haver risc d'exclusió, pobresa, envelliment, etc., de la
la comarca del Ripollès, i els hi donem els suports perquè puguin desenvolupar una vida plena, autònoma i el màxim d'inclusiva possible. Ja l'any passat vam ser el Clownia, aquest any hi tornem a ser, aquest any coincideix amb els nostres 50 anys i hem volgut fer una presència una mica especial, per això hem dissenyat com una food truck, diguéssim, com una furgoneta, la Furgomap, a través de la qual va penjant també tot un material que hem desenvolupat aquest any per commemorar aquests 50 anys de serveis a les persones amb discapacitat al Ripollès, que està basat en valors, o 50 anys 50 valors, i aleshores aquí a la parada podeu trobar aquests valors que ens agradaria compartir amb tota la gent i que de fet expliquem i intentem de compartir amb tots els clownians. La podem veure des d'aquí, la parada, també podem veure precisament aquest food truck que comentava la Marta. Amèlia, des de l'Escoleta de Sora, què és el que heu portat en aquesta paradeta? Què és el que ens oferiu? Bé, doncs a la parada hi tenim una mica d'informació de què és Riu i també hi tenim samarretes que hem estat fent així per ajudar-nos a financiar una mica econòmicament, i llavors hi tenim una mica d'informació del que és l'educació viva i de la gent que s'acosta, els expliquem una mica que una altra educació és possible, no? Que hi ha altres maneres d'acompanyar els nens i les nenes per canviar una mica la societat des de la base. I finalment, en Pere, de la plataforma veïnal Aturem el Polígon de les Llosses, què hi trobem? Quina informació oferiu? Bueno, en la nostra paradeta hem mirat de fer un parell de coses. El procés nostre és un pèl llarg ja, arrenca del 2000, no com vosaltres 50 anys, òbviament, però vull dir, és una lluita que ja porta 2 anyets, vam arrencar al novembre, i una de les coses que hem fet és intentar fer una exposició de fotografies de la problemàtica que plantegem. És a dir, calen més polígons al Ripollès? I la resposta nostra, o salvem les planes verdes, les volem totes verdes. Llavors hem fet un recull que companys es van dedicar a fer fotos, que varen fer un vídeo, però el vídeo òbviament ja no el tenim, però es pot trobar al nostre Facebook, i també tenim dossiers informatius de tota la feina que hem fet fins ara, i jo crec que pràcticament és això. Jo crec que ara amb la xerrada, amb el que has plantejat tu, ja aniran sortint aquestes coses, no? El decreixement, la proximitat, és possible un altre món, un altre model territorial, que és la problemàtica, la cosa que ens mou nosaltres, però bueno, m'imagino que ara dinàmicament ho farem entre tots. Doncs entrem en matèria, com bé deia en Pere. Comencem, si us sembla, per aquestes capacitats que pot tenir la comarca del Ripollès. Parlem de quines capacitats pot tenir. En el cas de l'energia, no sé si, Ramon, ens pots parlar d'aquests recursos que pot tenir la comarca del Ripollès i fins a quin punt això es pot aplicar en el nostre dia a dia i com pot transformar el nostre consum. Clar, d'entrada, com a energia elèctrica, la principal font renovables i que seria el primer pas i crec que més viable per generar energia elèctrica seria la solar, perquè els estudis que s'han fet des de Som Energia en els canals que hi havia antigament que han caigut en desús, s'ha vist que no eren viables, sobretot per la pluviometria que s'esperaria que hi hagués. Llavors, crec que plantejant aquí més que una esplanada per la captació del sol, per la generació de l'energia elèctrica, seria més la conscienciació a nivell particular d'utilitzar aquest recurs que és el sol per autoproduir-se energia. Llavors, clar, aquí seria inviable fer com té Som Energia Almeria, que té una esplanada de plaques solars per connectar-se a la xarxa elèctrica, sinó crec que el punt a favor que tindria, no seria a favor, no, seria més el punt a analitzar és que més promocionar l'autoconsum. I des del punt de vista privat, és a dir, seríem capaços els ripollesos, ripolleses, de poder plantejar un canvi de model energètic des del propi consum, per exemple, fent-nos socis o sòcies de Som Energia? Per exemple, el Som Energia neix per fer un consum de l'energia elèctrica de fonts renovables col·lectiva. És a dir, nosaltres ens fem socis d'una cooperativa que
tots els seus beneficis aniran revertits en volcar, és a dir, fer projectes per volcar la xarxa elèctrica energia provinents de fonts renovables. I tot això és amb la suma dels recursos econòmics de tots els socis que han fet en el seu moment l'aportació de capital i a part amb altres sistemes de generació, de captació de fons com seria generació quilowatt-hora que també permet fer els projectes i doncs és a dir, un model de consum col·lectiu d'energies renovables i un finançament col·lectiu. Llavors també el Som Energia es dedica tant a volcar com a subministrar a nivell particular. Llavors, si un particular no pot fer la inversió que requereix un autoconsum, doncs Som Energia és una manera de col·lectivitzar aquest consum d'energia renovable. Estem parlant de Som Energia, que és una cooperativa, però també parlem d'altres models diferents als que coneixem habitualment. En aquest cas, si parlem de la Fundació MAP, parlem d'una entitat que basa el seu projecte als serveis de les persones, no? I també, segurament ara més conegut recentment també per un projecte diguéssim d'economia social, no? No sé, Marta, com veus també, arran del que ha comentat en Ramon, no? El fet de poder canviar aquests models de producció, per exemple, a través dels exemples de la Fundació MAP? Doncs nosaltres, clar, sí que en els últims anys hem fet un esforç molt gran en ser una empresa social, responsable socialment i també ambientalment. De fet, nosaltres ja intentem que la nostra gestió, doncs, a través de codis de gestió sostenibles o com es diu, el Codi de Gestió Sostenible que van desenvolupar també aquí a la Garrotxa, doncs seguir una miqueta tots els paràmetres perquè la nostra acció, al marge de les persones, que això ja és una activitat que duem a l'ADN, diguéssim, des de fa aquests 50 anys, doncs que la nostra activitat també tingui aquest impacte positiu en tots els nivells, no? Llavors, per exemple, nosaltres totes les línies de negoci que hem encetat amb el nostre centre especial de treball doncs tenen en compte aquests paràmetres, no? Que nosaltres partim de la base que som una entitat sense ànim de lucre, per tant, si hi ha algun benefici es reverteix amb les pròpies persones, amb els propis tractaments doncs, que es necessitin, per exemple, per infants i joves, amb la pròpia millora de les instal·lacions i, a més, estem immersos, diguéssim, en un canvi de model. Diguéssim que la història de les persones amb discapacitat va començar de ser completament invisibles a oferir-los uns serveis, però uns serveis com molt assistencials, no? Molt, jo tinc aquests serveis i tu t'apuntes amb el que jo t'ofereixo, no? Sense preguntar què necessites tu, no? I jo crec que aquest és un procés que també doncs, les escoles mateixes, els hospitals, les empreses, cada vegada tenen més en compte tenir la persona al centre, no? És un model que té la persona al centre i que és la persona que diu què vol, què necessita, quins desitjos té. Estem parlant tant de persones que puguin ser més autònomes com de persones doncs, que tinguin realment una pluridiscapacitat o una discapacitat greu, però que igual el seu desig és poder-se, dutxar-se sol un cop a la setmana, saps? Vull dir que estem en aquests nivells de posar la persona al centre i nosaltres som l'institució que donem els suports necessaris perquè aquestes persones puguin complir els seus desitjos, no? Jo crec que això també s'està donant molt doncs, amb aquests canvis de model de negoci, aquesta empresa que posa també el treballador al centre, no? I nosaltres és allò, hem passat d'una estructura més de serveis a una estructura de suports amb la missió de ser aquesta empresa socialment responsable. Pel que fa a l'àmbit educatiu, que molts cops queda oblidat, també es pot fer aquest gir, diguéssim, no? De pensar en el territori, de creure en que les famílies també poden ser partíceps d'aquest territori, i crec que en teniu un bon exemple, no?, amb el projecte que porteu, Amèlia. Sí, nosaltres, de fet, no diem que som una escola, sinó que diem que som una comunitat d'aprenentatge, sobretot per això, no? Perquè no entenem l'educació com a algo separat de l'escola amb les famílies, no? Sinó que entenem que les pròpies famílies són les que creen l'educació, així com també les persones que estem acompanyant aquests nens i nenes i els mateixos nens i nenes, de la mateixa manera que el poble en el que estem vinculats, de l'Ajuntament que ens empara i de tot l'entorn, no?, en el que ens trobem. I jo crec que és molt interessant perquè si el canvi es vol donar des d'això, no? Poder entendre l'infant, poder entendre les seves necessitats, poder-lo acompanyar a nivell emocional en tots els nivells, no? Coses que de normal estan com una mica oblidades.
s'ha de fer també, podent acompanyar les famílies a que puguin fer també un canvi de mirada, no? Perquè si només es treballen certes coses a l'escola i no arriben a la resta de la societat, no tenen prou força. Llavors, una mica la nostra idea és aquesta, no? Com fer que tot aquest treball que fem tant amb els infants com això, no? Amb el cuidar l'entorn, amb la sostenibilitat, amb totes aquestes coses que intenta integrar Riu, doncs que arribin com més lluny possible, no? També per això estem molt agraïdes d'estar aquí, perquè és una manera també d'arribar a gent que potser no podríem arribar, no? I per últim, Pere, la plataforma veïnal de les Llosses, que també batalla, no? Suposo que per mantenir una mica la idiosincràsia d'això, no? De les planes que són característiques d'aquest terreny on es vol construir el polígon, i també per mantenir una mica doncs, la concepció de que aquestes zones verdes protegeixen el territori, no? Estem potser parlant d'una visió més de la sostenibilitat, no? Però tot i així també de transformació del territori. Jo anava rumiant mentre que escoltava els companys o les companyes, no? Ells tenen la sort, no sé si se sent bé, sí? Sí. Ells tenen la sort que us presenteu ja amb propostes, diria, propositives, no? En afirmatiu, tirant cap aquí, no? I certament, com apuntaves tu, tenim la sensació que nosaltres arrenquem, com deies, de la batalla. Arrenquem amb un no, amb un projecte que és un disbarat. O sigui, hi ha polígons buits, hi ha espai encara per desenvolupar industrial i no té sentit, diguéssim, tornar, a construir més de l'innecessari. Aquest és el criteri nostre. O sigui, sortim d'un no. Ara, el curiós, si m'ho permeteu, no sé quant temps tindré, explicaria una anècdota. Ahir van tenir reunió pel Clònia, però primer diria, sortim d'un no, però estem arribant a un sí, a una proposició. Perquè certament estem veient, clar, tens que mirar-te papers, discutir, ens trobem, ens coneixem, que és important, o sigui, la taula aquesta és important, o sigui, ara nosaltres sabem de Sora, som energia, ja ho tenien clar, però vull dir, això d'enxarxar seria magnífic, no? Vull dir, trobar-nos, no? Vull dir, què compartim de valors, no m'enrotllo gaire. Llavors, sortim d'un no, però arribem a un sí, perquè la pregunta és, quin model territorial volem? Quin model territorial volem? Sapiguem una cosa claríssima, que tot model territorial respon a raons socials. Depèn com s'articula la societat, així ens tindrem la societat o no. És quan tu empalmaves, nosaltres som naïf defensant una plana? No, potser ens plantegem també irònicament, vindrà l'exemple ara, que cal un món rural viu, calen uns pobles vius. No cal pensar en un paradigma, o arrencaves tu, industrial, de modè. Avui parlar de polígon industrial és quasi una mentida. Els polígons són logístics, no són de producció, són de distribució. O sigui, tot això és un autoaprenentatge que hem fet la colla, el grup de veïns i veïnes, que ens hem, diguéssim, emmerdat, entre cometes, perquè ens hem emmerdat amb això de la plataforma, que trobem a tal. Bueno, però ahir, preparant el Clònia, quins torns faran qui li toca venir aquí a xerrar, perquè és una cosa que costa, no donant la cara. Bueno, dit això, va sortir un tema que no sé si el coneixeu, us sona Fragues? Fragues. Bueno, doncs ahir com a plataforma ens van adherir a Fragues. És aquesta gent, uns joves que van ocupar un poble el 2013 que estava abandonat perquè van expulsar els veïns per fer un pinar, després camps de tir, no? I ara els han condemnat i s'hi volen fer pagar fins i tot la demolició. Ho sabeu, no? Bueno, i amb això deixeu-me que entri, no sé si espavil una mica el tema. Quan parlem del local, tu has entrat amb el tema del global. Hi ha una terminologia que no parla ni del local ni global, sinó glocal. El local. És a dir, podem pensar d'allò petit com una cosa fora del món? No, òbviament que no. És a dir, bueno, i tot això és una part de la vida que tenim allà a la plataforma. Vull dir, estem dient que no a un polígon, m'enteneu? Però al mateix temps estem intentant plantejar allò, quin model territorial, quina terra volem, que tingui en compte a les persones abans que els beneficis d'uns pocs, etc. I seguirem. Sí? Recordeu que estem a l'espai de consciència del Clònia, aquest espai de consciència que
Neix amb la intenció de ser un espai de referència del qüestionament de la configuració de la societat actual. Ens trobem en directe, ara que gairebé són les 6 de la tarda, en aquesta taula rodona de la veu de Sant Joan de les Abadesses, amb en Ramon Vergés, amb la Marta Roder, amb l'Amèlia Vergés i amb en Pere, i estem conversant sobre quin paper ha de jugar el món local en la transformació social i econòmica. Us faig una pregunta que llenço a l'aire i així contesteu qui vulgui. Creieu que el que esteu fent, o el que estan fent les vostres cooperatives, o on estigueu vosaltres, estan ajudant a transformar la societat? Jo crec... Començo? Jo crec que sí, però a més perquè ens ho proposem, perquè volem. És a dir, nosaltres estem desenvolupant una activitat que no volem que estigui enclausada dintre nostra, no? Perquè estem treballant amb persones i que a més que volem que estiguin incloses, no? I aquesta inclusió s'ha de treballar amb tothom, començant per les famílies, com deia ella. Nosaltres, per exemple, els infants que tenem, ho fem amb les famílies, perquè no venen en una sessió de mitja hora i se'n van a casa i fins la setmana que ve, sinó que treballem molt colze a colze amb les famílies. Sense elles no podem aconseguir el desenvolupament dels infants que pertoca, des de les famílies i tot el territori. És a dir, nosaltres el que estem desenvolupant, per exemple, és tot un programa de sensibilització amb les escoles, des de P3 fins a batxillerat, i clar, és com una cosa extra, no? Nosaltres per què ens hem de ficar amb les escoles? No, perquè volem, perquè si nosaltres és a dir, treballem per les persones, però és que volem transformar també aquest territori, volem que les persones sàpiguen què és la inclusió, què és la diversitat, que ser iguals vol dir ser igual de diferents, com diuen els Charango, i llavors vull dir que és una cosa que nosaltres mateixos volem i que desenvolupem les eines per fer-ho, ja sigui en revistes, siguin en tallers, siguin amb horts, fem horts inclusius també amb les escoles, i perquè intentin de créixer amb aquesta normalitat, no? També fem d'altres col·lectius, però per exemple jo estic especialment orgullosa d'aquesta feina que s'està fent amb les escoles. Cada any 1.300 alumnes, 1.400 del Ripollès estan passant per aquests tallers i veus, com que hi ha nens que els has estat veient des de P3 i que ara potser ja et fan un 6è de primària o un primer d'ESO, veus com ja et miren diferent. És a dir, estem treballant molt per aquest canvi de mirada, si no tindria sentit la nostra feina. Jo voldria agafar amb el no que com els que comencen la plataforma de Parem al polígon de les Lloses, que és a dir, Som Energia neix de la idea de crear una cooperativa, però el meu cas personal també comença amb un no, és a dir, no vull seguir sent còmplice d'aquest mix elèctric, aquestes fonts de generació elèctrica que realment no ens estan aportant cap benefici. Estem tenint magatzems nuclears, emmagatzemats, estem creant unes emissions de CO2 directes en la generació que podrien ser totalment evitables. Llavors, nosaltres també comencem amb un no, i clar, la transformació comença primer pel medi ambient, és a dir, no fer malbé el territori i explotar els recursos que són renovables i que són innocus i que no afecten negativament. Jo afegiria un altre aspecte que per nosaltres ha sigut molt important, i us explicaré una miqueta més també. Important és que darrere del no, que vol dir embolicar-se, vol dir mobilitzar-se, vol dir tenir també de vegades males cares, tenim que tenir-ho clar, no tothom està d'acord amb el que tu planteges, toca sensibilitats contràries, no? Vull dir, òbviament, obviar el conflicte seria terrible, vull dir, no podem arribar a un món millor si no assumim que aquí jerarquies, desigualtats, és el que el sustenta. I clar, això, però tret d'això, que podia ser com dir, hòsties, quin mal rotllo portem a sobre, el gran descobriment que hem tingut nosaltres, tret d'aquest autoaprenentatge forçat que he dit abans, és el sentit de comunitat, de sentir-nos nosaltres, de fer-nos amics i escampar-ho. I això d'on vida. O sigui, el mateix procés ja és important en si mateix. O sigui, que no cal esperar
no sé quin segle, si el 22 o l'any que ve, sinó que mentre que ens anem movent ens anem canviant ja nosaltres mateixos. Tenir constància d'aquesta força seria molt important. Sí, nosaltres una mica, com parlaves tu també, o jo, si més no personalment, també vaig sortir, vam crear aquest projecte a través d'un no? Jo vaig fer la carrera de magisteri i vaig dir no vull seguir en aquest sistema que educa per la productivitat, no? I que contempla números i no persones, no? I des d'aquí, al final, s'ha gestat Riu i estem en això, no? En veure les persones a les que estem acompanyant i acompanyar-les en tot el seu procés, però respectant els seus ritmes, els seus interessos i les seves vivències. Però sí que en algun moment ens hem plantejat, ostres, doncs que no es converteixi això en algú molt tancat i que només passi aquí dins, no? I el que estem intentant és buscar maneres com d'expandir-ho al màxim, no? Per això hem començat doncs, a fer xerrades, estem fent assessoraments a diferents escoles que s'han entrat al projecte i ens estan dient ens agradaria canviar cosetes, no? I estem doncs, intentant expandir-ho al màxim perquè no sigui algo on només qui ja tingui una mica de despertar pugui apropar-s'hi, no? Sinó que cada cop més sigui algo que la gent conegui i que llavors puguin decidir quina és la manera que els hi va més bé, però que si més no tinguin més d'una opció, no? Perquè a vegades estem només estancades en una opció i llavors ens costa opinar si només tenim una opció. Sí, no? I també a part del només opinar és també la feina que requereix en buscar si es poden fer coses millors. És a dir, jo tinc un sistema, en el vostre cas, no? Tinc un sistema educatiu que m'imposa unes lliçons que jo m'he d'aprendre i jo m'examinen amb un examen amb una sola resposta possible. Llavors, clar, és també la feina de buscar que hi ha altres maneres possibles si la que ja no t'agrada. Sempre dius no, però anem a buscar el sí. I el sí on està? Doncs en conèixer tot el ventall d'opcions que t'ofereix la societat i gent que té idees, perquè a vegades la comoditat fa molt de mal i que et portin la informació que et portin la informació a casa i que hi hagin mitjans que es dediquin a filtrar-la perquè t'arribi d'una certa direcció, doncs això és el que realment crec que està fent molt de mal. I que després ens mirem al cantó, sí, tot és molt maco, però després ens hem de mirar nosaltres i dir què estic fent jo perquè això segueixi sent igual de maco. No, és que ara em venia al cap, a veure si me'n recordo i m'ho ajudeu, una definició d'escola de quan era petit, és arxipièlag, conjunt d'illes units per allò que els separa. No, està jugada una mica tramposament. No, però vull dir, és una alegria aquesta facilitació que doneu de trobar-nos experiències aïllades. O sigui, la dificultat que tenim és que es convertim en illes, en guetos, no? O sigui, que no traspui l'activitat. I per això una taula com aquesta és magnífica. Perquè, bueno, sí que ho dic una miqueta, no sé vosaltres, com esteu, no? De vegades a la plataforma ens trobem una mica manca de recolzament o de coneixement, no? Que ens costa, tot fem, com deies tu, voluntàriament, posem diners a més, no tenim subvencions d'aquest estil i arriba moments que això crema, que també hi ha moments de subidon, que dirien els joves, no? Vull dir que quan trobes una cosa maca dius, hòstia, pa'lante, que me lo como todo, no? Però vull dir, m'enteneu que punts de trobada seria interessant, no? Aquest arxipièlag que us deia, no? Conjunt d'illes units per allò que ens separa. I què ens separa? M'imagino la presentació que has fet tu, no? Aquest món ple de desigualtats, de jerarquies, d'espoliacions, d'explotacions, bueno, punts suspensius perquè ens sabem bé de què va la història aquesta. I de vegades calen fets així puntuals, no? I ara estava pensant en un exemple concret, que és nosaltres ens agrada molt el treball en xarxa i de vegades hi ha qui creu més i hi ha qui creu menys. Nosaltres necessitem aquest treball en xarxa, ja siguin agents educatius, agents de la salut, agents socials, administracions, perquè la diversitat de persones que tenem abarquen, no? Totes aquestes institucions i aquests agents. Però a més, potser no ve gaire a col·lació, però per exemple, arran dels atemptats de l'agost passat, a Ripoll, sobretot Ripoll, però jo diria també a Ripollès, s'ha produït com ostres, creiem-nos-ho, fem un treball en xarxa real, perquè s'ha vist que ara tot això era una estructura de fum, perquè alguna cosa ha fallat.
perquè són nanos que passaven per moltes d'aquestes institucions, no?, que estem treballant en xarxa i què ha passat aquí. Llavors, arran d'això, s'han creat unes dinàmiques, un projecte de convivència, on es tenen en compte totes les entitats que potser abans ens deien, ostres, una fundació MAP que hi pinta aquí, doncs no, estem totes treballant colze a colze i penses, ostres, és trist que hagi hagut de passar arran d'aquest fet puntual, però de vegades suposo que és aquest despertar de dir, escolta, ens ho creiem o no? Vull dir que realment potser el que s'estava fent fins ara no s'estava fent bé. I en aquest sentit sí que he de dir que tota la tasca que s'està fent, aquí mateix tenim un col·lectiu, que és els de Som Ripoll, que també van néixer a partir d'aquí. Nosaltres en som membres, ens hi vam sumar de seguida, fem d'altaveu també de totes les seves propostes i penses, ostres, això uns anys enrere potser no ens ho haguéssim plantejat, no? I bueno, que està molt bé tot aquest moviment, també aquests punts de trobada, com pot ser aquest o com pot ser aquest que us comentava del pla de convivència. Recordem als espectadors, als oients, que estem en directe a l'Espai Consciència del Clownia. És la veu de Sant Joan de les Abadesses que vol parlar i reflexionar amb les entitats que formen part d'aquest Espai Consciència. Estem conversant amb Som Energia, amb Fundació MAP, amb l'Escoleta Riu-Sora i també amb la plataforma veïnal L'aturem al polígon de les Llosses. Amb tots ells conversem de quin paper té el món local, com des del món local també s'engrana, diguéssim, es posa el granet de sorra en aquesta transformació social i econòmica. Precisament ara estàvem conversant en el fet que estem en una comunitat petita, que estem en una comarca petita de pocs habitants i aquest fet comporta també, suposo, com comentava en Pere, que en certs moments ens trobem una mica sols. I us volia comentar si a vegades heu tingut la sensació de nedar contracorrent i com ho heu superat. No sé si vol començar en Pere. No, és que jo tenia que llavors plantejar un petit tras de biografia, però és que és l'única manera d'explicar-vos. Jo diria que corro. Jo no soc nascut al Ripollès, no? Em sembla que porto aquí més de 30 anys venint, no? I visquent uns quants anys i nostra filla encara més, no? I ara no sé si tocaria un tema raro perquè té que veure amb el Som Ripoll. No, és que m'has fet volar una miqueta al cap. I és que sols sí, perquè fins i tot hi ha aquesta com a categoria del nou vingut, encara implícita, que és molt perillosa. O sigui, que aquesta comunitat virtual, igualitària, que tots som, és algo. O sigui, nedar a contracorrent podia ser. Et podria posar més exemples però delataria la resta de companys. O sigui, i ho posaria amb exemples ara geogràfics, a veure si s'entén millor, no? O sigui, el problema del polígon de les Llosses rau en què està al marge. És una perifèria. Fins i tot l'alcalde, en Monell i en Colomer, han arribat a dir, enaltim, envellim l'entrada noble que podia ser de Ripoll, que és la que va de Villora allà, però en canvi allò és un raconet degradat. I encara que sigui Ripoll no ens importa res, no? I tenim com això de les afores, no? I amb això us podia dir, perquè hem parlat, i a veure si és veritat que ho aconseguim, no? De teixir aliances o com vulgueu, no? Que diria que una bona part de la gent que estem implicats en la plataforma Aturem som de les Llosses. Molt poca gent de Ripoll. Per què? Perquè Ripoll allò li queda lluny. O puja al Vilardell a banyar-se, però no entraria per aquí, entraria per una altra banda, però és allò, que som una comunitat petita encara més empetitida, no? Vull dir que cadascú toca el seu melic i aquesta dimensió col·lectiva caldria tenir-la. No sé, m'has fet una pregunta que no sé com hi he sortit, Jo, una llança a favor vostra, sí que he de dir que per molt que vosaltres us sembli que esteu nedant contracorrent, heu generat molt debat. Perquè sobretot a través del model que volem al territori, molta gent parla de les naus industrials que estan buides, de per què se n'han de generar de noves, de per què, és a dir, encara que no facin referència explícita a la vostra plataforma, sí que heu aconseguit generar un debat que és molt necessari,
i que llavors ja es trasllada als pisos, que es pot traslladar a l'energia, que es pot traslladar, saps? Vull dir que sí que és veritat que, encara que us sembli de vegades que costa superar obstacles, el debat hi és, i el debat ha entrat a les cases, i això és perfecte, perquè aquí és on es comencen canviant les coses. Amèlia, t'has sentit algun cop nedant contracorrent amb el projecte que teniu entre mans o...? Encara ara, a vegades, Sí, és molt complicat perquè és això, no? Tots i totes tenim una idea de lo que és l'educació i quan et plantegen una idea més tan diferent com és Riu, a molta gent se li fa un món i inclús és com, ui, aquests raros, no? Que aquests nens tot el dia juguen, diuen, no? El meu fill seria feliç, el meu fill gran seria feliç, ja t'ho dic jo. No, I a vegades no veuen més enllà, no veuen com s'estan donant els aprenentatges o... Aleshores sí, molts cops ens hem sentit contracorrent i estan això, no? Com donant explicacions, haver-nos d'autodefensar tota l'estona, no? D'explicar per què fem les coses, quines són les coses que fem i com són de favorables, no? Per als nens i nenes i per la família i per la comunitat en la que estem, no? Però sí que és cansat justificar-se tota l'estona, és molt cansat. Ramon, no sé si vols aportar alguna cosa... Sí, jo més que nedar a contracorrent, el que sí que m'he sentit a vegades és poc escoltat, no? A vegades falta la consciència de que la gent vulgui entendre com s'està... Clar, si me parlo del tema de l'energia, com s'està explotant, diguéssim, el medi ambient cap a quina direcció. Llavors, clar, nedar contracorrent no seria la paraula, però sí que a vegades incomprès, no? Intentes explicar i donar la seguretat de que, clar, a vegades quan proposes fer el canvi, jo, a casa meva em va costar, deixa, aviam si ens quedarem sense llum, no? I clar, és aquest el dubte que es genera, no toquis res, però clar, canviar companyia de telèfon mòbil és fàcil, si et quedes sense telèfon, mira, encara pots anar fent, però clar, la llum de casa és una cosa que a vegades és més delicada, i clar, quan ja també entres en tema de diners, que a vegades molta gent t'ho pregunta, i què m'estalviaré? Bueno, comença per una altra pregunta, és a dir, què aporto jo? Que és d'on t'ha de sortir i bàsicament són els motius que haurien de tothom generar-te aquestes preguntes, no? És a dir, què estic fent jo amb els meus diners, on els estic posant, on compro, aquí i per què, no? És la situació, nedar contracorrent no, perquè al fi al cap fas el tràmit i estàs a casa i no has de fer o canviar d'escola o documentar-te, al fi al cap és dir, doncs faig un canvi i ja està. Si hi ha algun cas, com va ser el meu cas, el meu pare em va dir, doncs fes, doncs jo vaig tirar, vaig fer el canvi, ells no se n'han entrat i llavors això és... Estem ja a la recta final d'aquesta taula rodona perquè ara a 6:15 començarà una xerrada a l'Espai Consciència que s'anomena Transformar el futbol, transformar la societat. N'estarem pendents des de la veu de Sant Joan, però abans d'acabar m'agradaria que feu una petita reflexió cadascú individualment sobre com veieu el futur de les nostres comunitats, ja sigui la comarca del Ripollès, el Bisaure, allà on estiguem, i com creieu que les nostres comunitats, amb aquesta transformació social econòmica, creieu que seran d'aquí uns anys? Si creieu que s'acabarà de fer el pas o no? O acabarem en aquesta globalització tots emmarcats, molt complicat de poder trencar amb aquesta dinàmica homogeneitzadora? Una petita reflexió i així acabem i tanquem aquesta taula rodona. T'estem sentint en delay, Estem escoltant també. Marta, vols començar? Són reflexions que donarien, Sí. Perquè... No, jo crec que el futur passa per aquest treball en xarxa, que dèiem, i d'apostar tots a una pel territori. En el cas del Ripollès és una comarca petita, és una comarca que té molts complexes, és una comarca que de vegades els de dintre no ens creiem prou, i si no ens la comencem a creure i comencem a fer aquest treball d'ajudar-nos els uns als altres, s'aniran perdent coses. Un petit exemple molt breu, nosaltres una última activitat econòmica que hem engegat per poder donar feina a persones amb especials dificultats és una formatgeria, i no ho hem fet en va, ho hem fet perquè tenim un sector primari a la comarca, un sector, en aquest cas els ramaders, vaques de llet, que els roben, o sigui, els hi roben la llet ja gairebé directament perquè els hi paguen un preu molt injust i estaven tancant, i llavors vam dir, doncs va, nosaltres una formatgeria i a més amb llet del territori, i vam impedir, o sigui, vam fer un treball conjunt amb una explotació precisament d'aquí Sant Joan de les Abadesses,
que anaven a tancar, perquè no els hi sortia a compte tenir les vaques de llet amb tota la pena que això els hi suposava, amb tot l'impacte pel territori que això suposa, perquè és que els pagesos són els que ens estan fent el territori, no? També. Llavors vam fer aquest pacte, a quan us podíem pagar la llet perquè us sortís a compte continuar l'activitat, i endavant. És a dir, és un pacte que hem fet amb una activitat que beneficia persones, que beneficia el territori, que beneficia el sector primari, i jo crec que aquest és el model. Aquest és el model que hem de seguir entre tots, d'ajudar-nos els uns als altres i de no pensar només en l'activitat pròpia, sinó pensar en el territori, polígons industrials inclosos. Què diria jo? Un pèl optimista, si voleu, ho podríem estar, I cadascú parla d'estar al que viu, no? Creiem, no? I, bueno, quan nosaltres fem trobades d'un poble molt petit, que és les Llosses, que ens podem trobar al voltant de 50 persones, t'omple. A poc, anem lluny, i jo crec que a poc anirem lluny. O sigui, perquè crec que sí que s'ha vist que aquest món és, com diries tu, és insostenible. També la comarca com està, o sigui, seguir pensant en un paradigma industrial que ja ha desaparegut és terrible. O sigui, bueno, també posaria exemples molt concrets. Jo conec gent jove que vol organitzar-se, tenir cabres, no? Fer formatges, i diuen, bueno, l'escola de pastors, que és coneguda aquí a Catalunya, rep premis elogis de tot arreu, però no té cap ajut, no hi ha cap ajut. Es morirà, no? Vull dir, bueno, a poc anirem lluny. O una coseta molt ràpida perquè hem de tancar. Jo una pinzellada ràpida, sí, m'agradaria afegir que, bueno, canvi social i econòmic aquí, bueno, i també a nivell mediambiental directe no n'hi hauria, perquè aquí no s'està exprimint la comarca, però sí que la gent de la comarca el que hauria de fer és, quan arribi la factura elèctrica, és mirar al darrere i veure el mix de la seva comercialitzadora, a veure d'on ve, i a partir d'aquí doncs reflexionar i pensar si és el que vol. Jo, ja per acabar, jo penso que sí. O sigui, jo soc optimista i crec que és això, que és molt a poc i que queda molt de tros, però pensant en que al final els nens i les nenes són el futur, no? Si estem podent-los acompanyar des d'aquesta consciència cap a l'entorn, cap al món, no? I cap a ells i elles mateixes, canviarà tot, no? Molt bé, doncs ara sí que ho hem de deixar aquí. Un punt. Sí? Molt important, el tema de l'educació, que és, ara m'ha vingut al cap, que és on es desencadenen totes les preguntes. Llavors, si des de petit ja t'han inculcat que només hi ha una resposta i la resposta, ens trobem que moltes vegades te la donava la televisió, els mitjans de comunicació, doncs entenc que és el primer pas, no? Quan et comences a formar en la vida, que després puguis fer preguntes i bueno, els col·lectius que intenten vetllar per nosaltres doncs ja et vagin donant la resposta. Ara sí, ho deixem aquí. Ramon, Marta... Això per agrair-vos, el tallo una miqueta, per agrair-vos a la veu, donar oportunitats com aquesta, I ara ja... Doncs molt bé, Ramon, Marta, Amèlia, Pere, moltes gràcies per la vostra presència aquí i que vagi molt bé en les vostres paradetes respectives. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies.